vedi aquesta, Us la dico qui perché no si smuoio, sarò che porto tu. Alla vas fred, tu? Mettete calento fred alla... Ik ga proberen. Ik ga weer proberen, we slaan het van te vroeg. Sì. Poi di che sto costato? Deve essere... Dan misschien is het niet, hè. Deve essere un momento che so. Nu ne prou. Ai, nu, Uite, que să vei! 2 litri și 3 litri. Spera la cantimplora. Poartă una moșă de plastic. La Că de-am murit al șorul. La cantimplora, da, sì. We gaan dit bloemen te weten. Da, pe așa, dar de ce să sprează? Da, pot fi, ja. Moeilijk precies. Sí, deixa un parquí de Nou, allò. weet je, moet je zelf ook hier, die hebben middels een potje. Sì. Așa, mă, uite, poți că eu știu. Poi è molto... Bun, e ziua. Als het post poi toch? Pano? Poți aqui, tu que agages de dur e d'allò. Poso aqui sense menys aqui no tal i quebrar. Ens poso aquí, que ningú es pot posar res. Tu mateix. Een mobiel per carregar, ik heb ook zo bij de Sì. I tu què n'has de fer, tu? Es va tagliare che te treballi già no. Què et dius? Sì, el vaig posar per anar a esquivar i després Ai, a tu. quan el vaig tornar a agafar no Les va trompades Va no s'hi respectar va i pas. ara... Jo ja el fica la porto. putada. Però fos així... Amb un embotó bomen, de die pes. wonen Sí, home, aquí poseu-hi el quivell. Jo Exacte. dic només venen de d'un. Ai, é fresc! É fresc! Que raó. Perquè si no, llavors tindria gel. Poca roba. Exacte. El que passa que no m'esquivo les mosques, me cago. Goeie, dat vind ik ook. Bufo No poc. porto. No porto. Però que ho et veu? Ja, goed. Oh no. Bon camí. Vine aqui, dem. Te vine aqui labora. Jau aqui. Jau, ora, tira. Au. Au. Tira já. Tira. Tira. Jau aqui, me cago no lote, filha. Tira. Tira. Lem, Vamos, Deus! Vira aqui! Para!
Sí, és diferent. Llavors tu les quiles fins aquí l'has d'aixecar i fer el mig endavant, no la pots fer d'un cap a l'altre. No. A la travada l'has de fer amb dues tapes. O així, això. Jo de manet la trava i la fa així, es mija, tot fins a mija. Llavors l'agafa aquí per la cua, li fa una passada, la gira, baixa per l'altre costat i neta. No m'agrada, és que l'esquilar m'agrada. Ho fas tot, i també m'agrada. Esquilar sempre m'ha agradat molt, una feina puta i verra i maricona, però a mi m'ha agradat, jo que digui. La gent et saluda anant pel món encara, això és bo. Això és bo. Aquí baix hi ha una vella que no l'hem vista i ja pot estar mort, pobreta. Cada any quan passàvem allà dèiem gràcies Déu que torneu a passar. Ara jo quan baixaré de muntanya me quedaré aquí. Me quedaré aquí quan baixi jo de muntanya. Ara veus això aquí? Li dient de collons. Encara els haurà de baixar allà. Oi! Aquí! Com la mare que et va ferir, me cago en Déu. Deixa-la, anem, aquí, anem. Sí, per ell de fer mal. Oye, oye, no vale. Oye, Els perills no creuen ni dir-ho, oye. Els faria res d'aquí dalt la carretera venint d'ajudar a passar? O tenen un altre problema? Res, aquell tall només fins a que fa pujar allà a Crispià, aquest tallet de carretera. És només tots aquests gegants. Sí, un petit tallet. Els faria, a vostès els creuran molt i a nosaltres no els creuen tot. Ja farem. Vale, vinga. La nostra desgràcia és que no som una casa de col·lecció. De la vall de Bach deve ser una trenta per vos. No ho havia vist mai, Segurament que no podíem menjar, però ja la va fer pel gos. Sí, clar. No, m'escoltes? A la taula catalana porró no hi pot faltar.
I ara vam tornar a la taula de insisteixo català. Si mengeu bacallà amb salsa, el plat de fricandó, el porró demanareu. I a la taula catalana, el porró sempre l'hereu. Jo volia dir la gràcia de la Sí, señor. Muy bien. Está muy bien dicho, que és bueno. Ahora saca el porrón, ¿eh? Ahora que... Me dijo el primero de estos recomendados. Són dolents, eh? 6 i 4, 15, 18, 19, 20, 21, 22, 23... Aquest senyor érem del mateix poble i del mateix ram. Vam estar uns anys a Ridaura. 25. Bueno, jo en soc fill, però ell era fill de Vallfogona. Vallfogona del Ripollet. Diu, jo em voldria una noia que fos filla de pagès, que tingués un bons esmaris i una saca de diners. Que no va pas malament. Que no? Diners no fan res, però ajuden. Ajuden a viure. Feia de pastor ja fa el forner. Quin canvi tan fill de puta. Això ho han de veure que he d'anar fent això, perquè això és la meva vida. Ja sol fet si em diguessin no pots anar a muntanya perquè un any passarà això, jo penso que un dia arribarà. Però poder no arribarà, poder quedaré mort de cop i ja no arribarà això. L'oncle no li va pas arribar, sí un any va estar només, com no va tenir 101, 102. I es va voler morir del corral, morir ben bé del corral no, però fins que el van estava ja a l'agonia, estava agoniant i llavors el van portar al llit, però no havia sigut mai al llit ell. Havia dormit mai al llit. I no havia menjat quasi poder mai a la taula, no havia muntat mai cap dona. No, no. Ell no coneixia els cèntims. Sabia que el que eren els cèntims, però no sabia el valor que tenien. Ell no havia gastat mai una pesseta. Ha estat un home molt fort, el meu oncle. Et va parir les masses per fabricar-la. D'ou no n'hi ha pas gota. Alguna mica per fer donar color. Però això que s'estén que no hi posi més, que l'ou es fa bràfic. Com un cop de camp podria ser, però...
Si em foten al cim d'una taula per tenir compte, acaba de taula encara. Jo que els meus peus el que no saben portar és espardenyes. Han d'anar sempre ferrats així. Diu, la vida del pastor és la vida millor. Tot l'any els peus bones sabates i l'esquena un bon sarró. Una casa d'aquestes abandonada per aquí i no sortir mai ni al poble, ni televisió, ni ràdio, ni res. Només 5 o 6 dones i tiberi i res més. Ja també és un somit bo, ja. Com un elefant per aquí llançat al bosc, que ningú sap on ets, ni que els Hisenda t'atrapin, ni res, per aquí tirat. Això també és un somit. Ai. Avui no hem patit tant com ahir, sí, ahir van passar molt putes, Estic una apretat més avui que ahir. No sé, però ahir les van passar molt putes. Hem vist aquell clots de tosquers, la puta mare que el va parir, les ovelles, bueno, travien la llanga i... unes hòsties que diu que li traia freixes, els hi carda sobre les bales, que no pugui passar, i això Al com pas se... d'entrar les bales, li va fotre. Sí, és el que sí. Com se ve així, poc va No, bé. sí que hi ha una mala llet de Déu. Com se va així, poc va bé. No, hi ha una mala llet de Déu, de Déu. Veu que hi ha una mala llet de Maria Santíssima. On va per allà, també? La fill de puta. Jo no m'ho veia mai d'aquí, No, però avui sóc en portes, ja. I per què no em dius que em perquè aquí encara no sé cap nou que coneix. Tu em vinguis. Oh, el que passa que allà hi ha fil que se't cardi alguna enganxada amb el fil. Ai, que frio. Allà. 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 Ja va dir. Hartet! Té! Allà.
què em pots donar a mi, home? Ara que te puc donar també, tu. Se m'han fotut la sopa, Bueno, no fa per res. Aquests? Bueno, Ja em quedem, escolpar. escolfar. Escolpar. Home, si voleu un arròs no ho faig en 10 minuts, Ah, vinga, ja ens va bé. Afonso, fem un arròs en 10 minuts? El temps de fer-vos una amanida i això que jo no vaig al patge. Va, vinga, va. Sí, a mi em va bé, fa dies que no he menjat arròs. I ella sabia que allò havia de bullir 5 hores, doncs 5 hores al perol, xup, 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 i anar bullint, tu. I llavors el punxes, si veus que ja no surt sang, és com és cuit. Perquè si el deixes coure massa tampoc és bo. Massa tampoc és bo, és el punt. No, és el punt. Aquelles dones davant els punxaven i tornaven a mirar... Collons, i ara també, si no els apunxes, poc. No, per mirar si són cuits. Bueno, i ara si no les punxes, explotarien. No, és per explotar, per mirar si eren cuits. Serien bombes de terroristes, eh? Tu saps què és una botifarra? Sí, com avui, Que no la ja- punxis, la botifarra? Per molt fort. Doncs és una bomba de terrorista, eh? Un bon ramat sempre té jocs, no t'ho collons. Ahí vaig dir el que ha de fer. No vulguis patir tant com jo. Ara, mira, tindràs el que es vols. Tu, normal, no seràs mai pobre, no seràs mai ric. Et muntaràs moltes dones. Si Ho veus? Això sí. Mira, no serà ric? Això sí. Tu, això què és sí, la riquesa? Això sí, això sí. El germà petit fer-lo disfrutar com un punt. Ara això ha canviat. Abans podies canviar de corral, t'anaves aquest any tanco a Vianya, ningú et deia res, aquest any tanco al Vall d'en Bas, l'altre any aniré a tancar Parlada, ningú et deia res. Ara no, has de tenir un corral, has de tenir un femer, has de tenir un contaire, has de tenir tota la història, això ho ha aixafat tot. Jo i el pastor que vivíem d'amoretes, jo i el pastor que vivíem de l'amor. Em vull. No us torneu, que ens van a les preu. Aquestes
4 gotes ha semblat un regalo per pujar aquí, que el bestiar puja molt més bé. En Valentí diu ets l'hòstia, diu jo tindria por de dormir així tot arreu. Dic, d'aquí t'ha de venir a fer res aquí, aquest món de Déu. Estic més segur aquí que no pas en una ciutat. Aquí només pot passar la guilla, un port senglar. Y allá en el rancho grande, y allá donde yo vivía, y había una rancherita que alegre me decía, que voy a hacer unos calzones. ¿Cómo? Como los usan los rancheros. ¿Cómo los usan los rancheros, compadre? Los empiezan de lana y los terminan de cuero. Y allá en el rancho grande, y allá donde yo vivía, y había una rancherita que alegre me decía. Bueno, guanyes, apreneu-ne de tallar el menjar així raro, que és lo que hi ha a la granjassa, és lo que hi ha. La granjassa està així. Ni que és així. No, més o menys ni així. Ni que és així, ja estaria. És lo que hi ha. Té l'herba, nano. Havia vist mai de la meva vida, amb 60 anys, havia vist mai un any fill de puta com aquest. No hi ha res. No hi ha res. No hi ha menjar. Ja m'ho pensava que n'hi havia poc, però tan poc, tampoc. No hi ha res. N'hi ha d'espines, no menys. No gaires. Si hi ha espines d'aquestes, ja està salvat. Ah, no ho sé d'aquestes. Si hi ha espines d'aquestes, ja està salvat. No hi tenim cap dret a No respectar-lo. hi ha cap dret a respectar-lo, si no, no. Jo pago comunal, pago de tot arreu. Jo pago 1.000 euros de comunal. Ara podríem arribar. A prou costat, però va. Sí? A fent, podem arribar.
havia ningú. En el pas que anem. Ara en el pas antic m'agradaria molt que quedés algú que ho fes, però en el pas que anem no poden viure, home. S'hi ha ficat massa el govern entremig d'això. I el govern no hi entén res, perquè més que tot el govern té una cosa molt dolenta, que quan posa una llei, la posa per tot Espanya. A l'Empordà és un món, aquí baix a Campigola és un altre món, aquí és un altre món, a Pardines és un altre món, el Planyell és un altre món, cada sector és un món, i ells això no ho entenen, posen tot un món, i no va per aquí això, no és tot un món. I aquesta gent no entenen la matèria, perquè no és el mateix abordar les ovelles a la muntanya d'Ogassa que abordar les ovelles a l'Empordà. No és el mateix abordar les ovelles a aquesta muntanya i seres aquí mateix que abordar les ovelles a Pardines. Perquè aquí s'han d'abordar d'una manera i Pardines s'han d'abordar d'una altra. Cada sector té la seva manera, i cada muntanya té la seva manera d'abordar. Cada muntanya. Cada muntanya té la seva caiguda, la seva cosa, cada muntanya té la seva cosa. Déu, com va fer la muntanya, no Déu, la naturalesa, com va fer la muntanya, no la va fer perquè hi anessin vaques. La naturalesa la va fer perquè hi anessin ovelles, la muntanya. Què passa? Què passa a la muntanya ara? Què passa ara amb tants anys a la muntanya? Que aquí no havíem vist mai cap espina d'aquestes. Avui tenim espines, gràcies a les vaques. Aquests camins que veiem a les muntanyes de Bon Rec, gràcies als camins de les vaques. Les muntanyes, les vaques les destrossen. Jo, si m'endés més el que mano, doncs jo la primera cosa que posaria que ni un fil a la muntanya. Això sí, volguessin fer una tanca, que la festa no fos natural. Però no posaria ni un fil a la muntanya. Això ho prohibiria, bueno, i això m'agradaria molt dir-ho davant del ministre d'Agricultura. Perquè això, i què passa? Per què no es fa això? Perquè els ministres, tots els que ministren això, no saben bé el que és una muntanya. Bueno, llavors va venir que, esclar, el pare va morir, la mare va morir, bueno, la mare encara no va morir, llavors va trigar més. Va haver posat frente de tot i vaig fer un pensament. Dic, ara aquí, o t'has de mecanitzar o has d'agafar o cap aquí o cap allà. Jo llavors m'havia casat i si compres màquines, bueno, seràs més esclau. Si t'agrada el bestiar, ho has de tirar per un costat o per l'altre. Bueno, em vaig tirar pel bestiar. Nosaltres ja a 10 anys, les nits triàvem el vedells aquí al cim d'aquesta grana de Pardines, d'estrapar-lo, els agafàvem i els portàvem a Platra B, no, al Moreu o Collfrem. Travessant per aquestes muntanyes a la nit, treballant aquí marxessin els carrabiners, passant per aquestes collades vigilant els carrabiners i passàvem aquell mateix. Ho guanyàvem 20 duros. Que el dia del mestre major nosaltres portàvem 100 peles a la cartera, tio, i el convidàvem amb aquella xicoteta a berenar. Però no m'he sentit mai esclau. No m'he sentit mai esclau del treball. No. Jo a festa, tota la meva vida un dia de festa me l'he fet 2 vegades. Però és que em feia cada dia, de la meva feina feia festa cada dia. Jo el que m'avorreix és com és ara si has d'anar amb un autocar de vells, anar a fer una excursió, això m'avorreix. Bueno, això res. Ara el que faria molt, això seria, que abans ho fèiem i ara no ho podem fer, això ho trobo a faltar. És com ara al vespre ben sopat aquí baix fèiem la botifarra. O bé abans amb aquells pastors d'aquí al vespre fèiem la botifarra, un pic de canari amb mala llet. O bé el truc i mil peles al tanto. Aquí aquells pastors d'aquí fèiem la botifarra al canari cada vespre. Aquí allà anàvem a fer el canari. Canari petit, no fort.
Suau. Si l'emplenes... I què xocaves aquí? Per nosaltres. Anaves xocant colc aquí? Feina pitria res. Has acabat d'esquilar, Martí. Em sembla que sí. A veure, tornem a donar com un sol. Sí. Tu què saps? Ah, no tenen prou. Au, ara agafar el cotxe i un apretar. Per què? Perquè no saben entendre la clau. Allà al telèfon no era. Dorm, dorm. Oita, ara ja l'han trobat. Rumba, vine aquí. Rumba. Per greu, eh? Puja. Vine foc. Quiet aquí, jau. Anar tirant endavant i anar frenant, i dius que no tira, i anar frenant. Ja l'he tret el fren de mà i pitjava el de peu. No sé una vegada pitjava el freno. Saps què va passar? Per carregar un ovella, el vaig deixar punt mort. I allà que era baixada, el baixava a frenar, allò que penja el freno per tot remou. Sí. I anava pitjant el freno, quins collons, també. La mare que em va parir. Baixa, baixa, rumba, baixa. Baixa. Feia per deixar la panxa, el Estava el tip. Però, hòstia, aquesta vegada no hi diu pas fang com una vegada que vaig venir. Sí, com va dir que no sé què havia dit. Fang, jo diu aquella vegada si les botes no anaven prou. Ja diu, eh? Així ja tu no, Joan. Estan bones, eh? Set. 9, 8, 807. 807. I dos, Eh? i 200,
Què diu que sentes? 200 aproximadament que n'hi ha a casa, entre aquelles que han baixat i tot. Ah, jo t'he comptat aquestes. Cabres i tot. Cabres i tot, hasta el cabron. Amb un error d'un 0,1%. I 807. 807. Més 250 que tenies tu, 8, 9, 1057. 1057. Un que el va parir el pastor, anava fort. Aquí hi viuen gent, aquí hi viuen dues famílies, però no viuen pas de l'agricultura. Porta't que es farà mal. Vaya. No els he fet tots aquests camins ramaders, Cristobal. Això a partir de la Vall del Bac no en fem de camí ramader, ja fem camí de veïnat. Això sí, això és camí ramader. Jo he fet transumàncies amb 2 pams de neu. Vine aquí. Si no t'agrada, toca't el collons. Si no t'agrada, no t'hi casis. Si no t'agrada, no t'hi casis. Si no t'agrada... Allà amb les vaques, cuita, toca la samarreta. Bona de color. I tot el jersei. Que et cardaven un Si no, cri... no, si no l'any no l'estrec jo. Sí que vius bé. Va marxant ell. Bueno, oite, no t'he trencat res, T'has portat com un senyor com vos, rai. Que et cardia i hosti, ara. Vas de la cardi? Ah, no pica, collons. Si pico, pico fort, eh? Però jo ho tornaré, Però que el que pica primer pica 2 cops. Quan baixin d'aquí dalt, goita de la misèria, que no hi ha res dalt, són perquè mig signes que no hi havien anat mai i de matí he sentit 5 o 6 esquelles Malament. que no hi havien anat mai ni les nostres, ni les d'Entorra d'aquest estat, ni de Maria Santíssima. Malament, perquè aquí n'hi perdereu. Aquí n'hi perdereu. Alguna que em sal signe pel res. Sí, collons. Doncs mira, de matí hi havia totes les esquelles. Vaques que es fiquin aquí, vaques que són mortes d'allò. Bueno, escolta. Què escolto jo, ara? No, els dos. Aquí, vaquer, i aquí... Pastor. Bueno, ja que també és pastor de vaques. Sí, és pastor de vaques. Tu ets pastor d'ovelles i jo sóc pastora de... Del restaurant de la Vall del Bac. Sí. I el gos és el president. Hòstia, ha crescut molt aquest, eh? No, crescut no. Què li farem per sopar i per dinar avui? Una truiteta? Una truiteta. Una truiteta amb pam-pam. Vinga, va, ja ens veurem. Bueno, nen, a poc, eh? Va, vinga. Vaig anar més avall d'allà on vas fer tu la mili. No va ser millor que tu vas anar molt. No, vaig anar a Eivissa. Bueno. Pipes, Mama, de quants ous li faig la truita al gos? 3 ous. Tu t'ha quedat a dormir aquí, dius? Al fons? Vale. Ell dormirà en una habitació, aquest noi, vale? Jo per la terra.
Tu vas dormir com sempre, vale, però escolta'm una cosa, us ho dic. Guaita, dormireu al menjador petit, perquè la sala de ball la tinc patas per arriba. Bueno. Li poso sal a la truita de... Una miqueta de sal? Sí, no té pas pressió el gos. A Mallorca i aquelles isles era el país de les putes en aquella època. Sí. El país de les putes. Bueno, llavors una mica també tot això existia, això de les cases de putes, igual que aquí a Girona, que ara en trobaràs cop a dins de Girona, al barri vell, jo quan feia la milina era ple. Hi havia 2 o 3 carrers, un així, l'altre així, però ja ho puc dir perquè ja hi havia estat. Però ara ha desaparegut això, no hi ha ni una casa de putes enlloc, ara ja, què sé, hi haurà aquí aquest poble, hi haurà cap aquí baix aquests altres clubs que s'han posat, i dins de Girona no hi trobes res. I allò de la bola de carretera que hi havia aquesta primavera que ara existeix? Hòstia santa, anant cap allà amb un Valentí n'hi ha una, me cago en l'hòstia. Deien que si les Que sembla una mare de Déu. Se les volien treure. Sí, home, Déu en guard que les tregui. Per què? Collons, fan favor a la gent. T'has d'hòsties, tu. L'home jove, tot el dia per aquestes muntanyes rere les guanyes no n'hi ha cap que ho pugui fer. No, no hi ha cap dona que vulgui separar llavors. Llavors no hi ha cap dona que vulgui separar. Què va fer el teu? Li semblava que era una gran enamorat de tractors i llaurar. Ha trobat una altra cosa, i ben fet, no és per això, però ben fet. Porta un got de vi per tu i un altre m'enfonso, perquè té set. Un xic, boc. Un xic, boc, boc. Un xic, boc, boc, un xic, un xic, boc, boc, un Ja t'ho saps tu, no? Sí, xic, boc, un xic, i última hora la cabra es posa calenta i es deixa. Però li costa una mica, i la cabra ha de saltar i córrer, i el boc al darrere, xic, i llavors com més corre la cabra, més content el boc. I el burro també com contesta la burra, que una burra no es deixa muntar de qualsevol manera, Per mi la burra fa uns salts i el burro al darrere, fins que a última hora la burra se li queda quieta. I el burro empinat com una hòstia amb una verga així. Yo tenía un chorro de voz y era el amo del falsete. Me miré Jorge Negrete, Pedro y Vargas y otros dos. Y de aquel chorro de voz solo me queda un chisquete. Cristòfor, per què collons no traiga? Rosa d'abril. Ja ho fa. Morena de la serra de Montserrat. No, però joder, però anem a... Juguem-nos cap al cel, guieu-nos cap al cel. No. Rosa d'abril, morena de la serra de Montserrat, Estel, il·lumina aquesta terra, il·lumineu aquesta Catalunya triomfant, tornarà a ser rica i bella, i enrere aquesta gent gent tan vella. Bon cop de fals, bon cop de fals. Parte d'aquí! Parte d'aquí! Parte! Parte d'aquí! Cago en Déu! Parte! D'aquí, parte! Parte! Tita!
Au, adéu. Tot el guàrdia civil és militar. I els militars no tenen res de bo. Primera cosa, ja no hi havia cap tio que fos català d'aquí. No, de català no. Hi havia, ja, tots eren d'allò, gent de... El guàrdia civil era gent de mala llet. Que els va parir. Em va venir en Quico Sabater aquí, Sí, que el van matar a Sant Celoni. sí, l'any que jo feia la mili. Ell va baixar, perquè ja ho tenien tota l'altra banda que anaven amb ells. Ja. I havien de volar una torre o dues elèctriques que portava la llum a Barcelona. I anaven a treure els presoners que hi tenien Franco. I mentre haurien quedat sense llum, haurien desvalijat la presó. I no va poder No va ser ni temps. no va poder aconseguir-ho. Va ser un intent. Va ser com un intent, força com un intent. I això serà el que passarà com va passar a Llillà les Torres Bessones i va passar a Madrid i tot això. I ara que va passar a Londres, aquest estiu, té una altra matança. I tot això encamina tots els que varen participar en aquella puta guerra que mataran a tothom a Llillà, Iran-Iraq. Allò, aquella guerra, allò, si és veritat tot el que ensenyen per la televisió, ha de ser una misèria clavada, aquell país. Allò ha de ser una misèria clavada, perquè allà mort tothom. Allò, Bueno, i la gent que maten, en Bush va donar per terminada la guerra, però la guerra ha set després. si la guerra no va fer res el cabró. Sí, no va fer res. Només gastar molts de milions en armes i res més. No, ell i els altres països. Sí. Anem tots coixos d'això. Doncs anem tots coixos, sí, sí. Anem tots coixos i tot. Llavors la va cagar allà, ja la va cagar. Jo hi a veure si han agafat mai aquell Bin Laden i és el que carda tot el caler per sota, ja no se l'agafaran mai. Està allà al costat d'en Buix, allà al seu ranxo. Segur que sí, segur que sí. Segur que sí. Que si volguessin ja l'agafarien, però... Han de fer callar la gent, tu. Han de dir que fan alguna cosa. Bueno, ara en Kei, si el trobes de bon humor, t'explicarà tota la guerra com va anar parida. Perquè en Kei i el vell Picola són de la mateixa edat i se'n recorden de tot. Molt maca aquesta xaia. Un peric.
sempre que sí. Però si no els hi venc, si no els hi venc, la glòria. Si no els hi venc, els hauré de vendre en d'allò. Els hauré de vendre en remissa. Què farà d'aquí 20 anys? D'aquí 20 anys on se passarà? Només per les carreteres. Poder vindrà una sequera o vindrà un foc i s'ho manarà tot. Diu que, no sé què diuen, un deia que una altra vegada havia afinat el d'això amb foc o amb aigua i ara havia d'afinar amb foc. Diu que ha d'afinar el món ha d'afinar d'aquí 300 milions d'anys. Serem vius, nosaltres. Sí, haurem tornat a néixer, Sí. Perquè la gent diu que no ens morim Tu saps pas. per cap medicina, Goita, que em vaig quedar una punxada amb un ars. Goita, quin dia, tinc cara de mala, Oli d'àrnica. Ui, les dones, Joan. Dona Joana està ben perdut. Ara està ben podrit, això. Això de les dones ara s'han tornat fieres. Bueno, vigila on poses la clau a la butxaca. Sempre ensenyo un mascle. Millor mascle que el gos. Déu-n'hi-do, quina fosca. Ara, i cotxe pugem. I es treu molt, vosaltres allà, Clar. Es treu molt després de sopar, us quedeu allà a fer tertúlia o no? No, que abans de sopar vaig agafar la xarxa. Una mica i cap cosa. Diu, tu si firmes aquestes 5 primes, diu, això t'entrarà amb la paga única. T'entrarà amb la paga única. Ara, diu, si firmes, diu, t'ho trauran. Diu, això no t'entrarà amb la paga única. Diu, no, això no hi tindràs. I la paga única que hi és? Paga única deu ser, és que només, aquí no sé què és, que no entenc, la paga única deu ser que només faran una paga. Abans aquí a la Vall del Bat baixaven 115 ramats. Ui, tant. 115. Jo li deia vinguent, començaven els primers de maig i acabaven cap allà al juliol. Sí, i ara ja feia dies que em baixaven i acabaven cap allà per Nadal. Sí. Els dies vam deixar ja la feina i vam dormir amb pivó. Sí, ja ho som, porteu un pa molt bé. I això no queda el problema. Demà una mica aviat, perquè demà és una marxa un xic llarga, allà al Mascarell. Encara té ovelles, que el Mascarell no. No, cabres, i té 4 dies. Els dies que no Perquè el seu nano van dir que s'havia anat a portar una grua o no sé què. Jo tinc aquesta i això ho fas així. Estaràs molt fort. I estaré com un Tu marajàs. vols un coixí? No, que ja tinc de regular. Vols un altre? No, sí, porta un altre. El coixí ha de ser alt.
si l'olor és... Ah, sí. És agre, si l'allò aquí. Si l'olor és sòpolo. No, jo no vull pa de plat. Jo vinga. no només vull un tall de pa i un tall Va, de... vinga, menja. Que no em vull de plat. Qual condena? Un tall de pa, que fris, un tall de... Tu mateix ho menja, eh? Jo menjaré. Agafa unes miques de mongetes, cony. Bona. És esmorzat allò quasi. Bueno, però... Ran aquí. La panera. La gossa. La bossa la posarem allà als peus nostres. Exacte. Això ho posarem aquí.
Dos dies que vols dir, no sabem què igual. Bueno, fem un tripatge ben petit. No ben llarg. No, Bueno, prou, prou. no ho pararan. Ben trobat el cargol, llavors. Correcte. Jo l'he posat a sobre de l'altre. Ja està donat de baixa, això. Això està donat de baixa. Ja havien marxat ara. I hem marxat avui. Hem marxat avui. Avui haguéssim marxat, sí. Hem marxat avui. I no et sap greu? Mira. Em sap greu o no em sap greu, però bé. Bueno, Cristóbal, anem a sopar si vols venir. Anem a sopar.
Veus, Cristobal és aquí al Pla de Sant Esteve, és això, allà on he passat l'estiu, i hi tinc de passar-hi l'hivern, i et pots imaginar-te que aquí ja m'ho han polit tot, veure què hauré de fer de les ovelles. Les hauré de mantenir donant-los menjant al rastell, o del contrari, vendre-les, perquè, goita, això està fotut i per vendre-les no valen un dur perquè ningú en vol cap, perquè així és com està fotut aquest terreno d'aquí. Els altres veïns, els altres pastors també es troben amb la mateixa solució. Aquí a Catalunya quedarem sense terra ni sense bestiar, perquè ja ho veus com està tot això de podrit. A l'estiu no pots anar a muntanya perquè el clima meteorològic ens ha fotut les herbes de muntanya. Aquí baix ens ha fotut a les màquines, ens ho estan polint tot. Hem arribat a una conclusió que la nostra feina s'ha acabat. Si això ho fan pel tren, això és el tren, que nosaltres segurament nosaltres no ens en beneficiarem de ben res. Només el veurem a passar nyiu i prou. Nosaltres no l'agafarem mai el tren. Ara, també entenc que ho facin, és per alguna cosa ho deuen fer. Si ho fan per les seves necessitats, si ho fan per amagar calés, si ho fan per el que sigui, ells saben per què ho faran. Ells saben per què ho faran. A la muntanya hi havia uns recs d'aigua que correvien tot l'estiu i ara fa ja 6-7 anys que no hi veiem baixar una gota i el canvi climàtic, la gent sembla que s'ho agafen en canxondeu i és una cosa molt greu, que la veig a venir molt i molt greu, perquè les muntanyes, primer comença amb les muntanyes i que pot arribar al pla que quedarem sense herba i sense aigua. La transhumància és completament morta, Abans, en el camí ramaders, hi havien passat 30.000 ovelles i ara hi passen 30 milions de cotxes. Els pastors s'ho han deixat perdre, més que tot els pastors, que no han dit res, no han protestat. Allà s'hi ha fet una casa, allà s'hi ha fet una autopista, allà s'hi ha fet una carretera i els camins reals estan tots trencats. I això jo ho sento molt això, perquè tota la vida els havia fet aquests camins, des de 10 anys jo que feia aquests camins ramaders, des del port de la Selva fins al Ripollès. L'alarma que ja ens fa marxar.